El cicle de presentacions dels pressupostos municipals als barris de la vila ha finalitzat aquesta setmana amb l'última trobada al centre. L'acte de cloenda, encapçalat per l'alcalde Joan Ramon Casals, també ha comptat amb la presència del regidor de Finances Ramon Sánchez i el regidor del barri centre, Carles Ros. Ramon Sánchez considera important presentar el pressupost als vilatans i vilatanes, malgrat no generi interès i sigui difícil d'entendre. Evidentment, jo crec que presentar el pressupost de l'Ajuntament a la ciutadania és important i ho hem de fer. És cert que no genera molt d'interès el que és la presentació dels números. Al final, entendre què significa el pressupost i on van els diners i quin és el pressupost global de l'Ajuntament, a vegades costa molt d'entendre. Però sí que és veritat que la ciutadania ho aprofita precisament per venir i per explicar quines són les mancances del seu barri, on no estem fent bé les coses, què es pot millorar, i aquest exercici de transparència i d'estar al costat de la ciutadania i d'escoltar les seves queixes i també escoltar alguna vegada algun agraïment d'alguna cosa que hem fet bé, gràcies a Déu també en són bastantes, doncs ens aproxima a que tinguem que fer aquest exercici cada any. La trobada amb els veïns també serveix per tractar altres qüestions relacionades amb el barri. En aquest cas, el regidor del centre Vila, Carles Ros, ha parlat de futurs canvis, equipaments i espais de la zona i també de la futura illa de vianants. Hem parlat molt d'equipaments que estan al centre Vila, com a la futura biblioteca al Molí. Hem estat parlant de l'arranjament i la urbanització del seu entorn, tot l'espai verd que es crearà darrere l'entorn que és la Tirolina ara mateix, i la zona de les plaques fotovoltaiques, el que traurem les plaques, utilitzarem el que és la fotovoltaica per portar-ho segurament a algun equipament com una escola, per fer un ús realment del que era la placa fotovoltaica, i traurem les estructures metàl·liques per poder fer allà sota una zona verda, un parc infantil que el Consell d'Infants està dissenyant. Hem parlat també de la futura peatonalització al centre Vila. Això és un gran debat que obrirem a la tardor d'aquest any, que creiem que Molins de Rei està preparat per afrontar aquest debat i defensar que vol per fi recuperar tot l'espai públic, que són els carrers més del nucli de Vila, per les persones, per caminar tranquil·lament sense dependre si et ve un cotxe per darrere o que els infants no puguin córrer lliurement. A partir del mes de juny s'iniciarà la preparació del pressupost de l'any 2019, que serà un procés participatiu amb l'objectiu de realitzar un debat conjunt a l'octubre sobre ordenances i pressupost.